Un robot es mou sol pels passadissos de la Fira Guia't. L'han construït els alumnes de l'Institut Giola de Llinars del Vallès expressament per aquesta fira. El robot té el mateix objectiu que l'esdeveniment, orientar els alumnes cap al seu futur laboral. Nosaltres el que hem fet és li dones un selector que el que fa és entrar en mode automàtic, ¿vale? I el que fa és començar recorregut, ¿vale? I quan detecta les persones, para, llavors. Quan para, et fa un test orientatiu. El test, o sigui, ho hem fet a la pantalla. Quan tu li dones el test, ¿vale? El que fa, et fa unes preguntes, ¿vale? El primer que et pregunta és què tal l'ESO. El veredicte arriba després d'unes quantes respostes. I et diu que per tu el cicle que t'aniria millor és l'elèctric. La fira compta amb una trentena d'expositors que mostren la seva oferta. Alguns criden l'atenció als estudiants amb propostes diferents, com aquest maquillatge estrident o aquests productes informàtics poc vistos. Porque estamos haciendo cartilla verde todo, maquillaje para que la gente lo vea y que tengan un poquito de referencia para si les gusta o no y tal. Per poder explicar una mica, doncs, alguns projectes, coses diferents que fem, que hi ha dintre del món de la informàtica, que no són gaire normals que es vegin i no, les exposem aquí. Per exemple, també tenim la pantalla aquesta, que sembla que no hi ha res, val? Però per poder veure el que hi ha, doncs, li hem de posar el filtre o ens hem de posar unes ulleres. Sí, a mi m'ha agradat bastant, però la majoria eren de tecnologia, que no és el tema que més m'interessa, però els altres estaven molt bé. En el meu cas no sabia si fer un grau d'ajudar a les persones amb dependència o anar a l'exèrcit. Una fira així ens ajuda molt a decidir perquè jo encara no ho sé tampoc el que vull fer, però m'està orientant una mica. Els estants de la fira es complementen amb les xerrades d'orientació. Hem fet una xerrada sobre què podem fer en el futur entre treball, professió o ofici i les diferències i això. I el que havíem de fer, la responsabilitat, organització, la comunicació. El Consell Comarcal calcula que al llarg de les tres jornades prop de 1.700 alumnes de tot el Vallès Oriental hauran passat pel Fira Guia't.